el València ha guanyat per 4-1 a un Real Madrid que arribava a València després de la seva victòria en Champions. Un partit que es complicava molt als primers minuts, al minut 20 amb el gol de Benzema, però un partit on es ha fet història, un partit on per primera vegada en tota la història de la Lliga el Real Madrid ha rebut 3 penals en contra. 3 penals que ha convertit un valencià. Un valencià que ha rebut moltes crítiques, un valencià al que se li demanava més. Eixe valencià és Carlos Soler. Carlos Soler, que ha convertit els 3 penals per a donar la victòria al conjunt de Javi Gracia. I és que Gil Manzano avui ha fet una bona actuació, però gràcies al VAR és com s'ha pogut fer aquesta història. Un València que arriba amb molts problemes institucionals, la marxa de Kondogbia, però quan arriben els equips grans, quan arriba el Real Madrid, quan arriba el Barça, el Sevilla, sempre dona la cara, sempre competeix i avui l'ha tornat a demostrar. Un València que ha fet 4 gols i com al 35 i al 45 ha fet la seva major golejada al Real Madrid per 4-1. I és que Carlos Soler pot portar l'equip a l'esquena. Carlos Soler pot portar l'equip a l'esquena i l'està demostrant. Ha repetit el penal al mateix lloc on l'havia llançat i l'ha aconseguit. I és per estar molt orgullosos del futbolista valencià que està demostrant altra vegada que pot ser fonamental en aquest equip. L'altre que no puc fer a banda és José Luis Gallà. José Luis Gallà, que és el capità. José Luis Gallà, que ha fet un partit impressionant per el carril esquerre. Primer amb Cherisev i després amb l'altre valencià, Toni Lato. Avui se n'anem a dormir amb molta alegria, perquè el València es mereixia una victòria com esta i perquè el València no està mort. El València està sí, el València té molts problemes, però el València ha tornat a demostrar que és un equip gran. Amb un València se n'anem molt feliços.